Hola, em dic Sílvia Naranjo i faig la guia de vins de Catalunya. M'acompanya en Jordi Alcover. Hola. Hola. Per què la nostra guia és diferent? És diferent perquè puntuem tots els vins que ens envien, inclús els que tenen mala nota. I ja els publiquem, perquè molt sovint les publicacions el que fan és que les que baixen de segons quina nota doncs no les treuen a la llum. Nosaltres no ho fem per fer mal, ho fem per treure conclusions, per establir tendències, per saber exactament què està passant i sobretot per publicar tot el que tastem, que és molt interessant. 1.381 vins. La gran majoria també em dedica a fer bona nota. També ens agraden moltíssim les varietats autòctones perquè entenem que són les que ens pertanyen a aquest territori. La idea és que hem de construir el concepte de vi català, de vi nacional català, i això no ho podem fer amb varietats foranes. És impossible. I què més? Hem escrit 3 històries a dintre d'aquest, perquè el vi i la literatura, Quatre. 4 històries, perquè el vi i la literatura també van de la mà. Sí, són 4 relats que no tenen una temàtica de vi, però s'associen a una de les ampolles, una de les 1.381 ampolles publicades al recull. I també hi ha un resum dels millors vins que estan publicats. Cadascun de nosaltres, dels que hem participat, hem escrit un article on expliquem com es troba el vi català, quines deficiències hi trobem, com ens agradaria que anés cap endavant per realment seguir amb aquest concepte que deia el Jordi de construir el concepte de vi català i que no ens vinguin de fora a dir-nos que perquè prenem vi català, perquè hem d'aprendre vi català. I on es pot trobar la guia? La guia es pot trobar a totes les llibreries de Catalunya. I si no la tenen, demaneu que us la portaran des de Cossetània, la portaran segur a la llibreria que la demani.